L'Escola de Música de Valldoreix continua el seu cicle de concerts amb la segona sessió del cicle. Aquest divendres, els protagonistes han estat els professors de l'Escola de Música, que han ofert un concert amb un repertori molt variat. Hi haurà música clàssica, hi haurà música més contemporània, hi haurà música més moderna. Comencem amb un trio de Beethoven, després continuem amb un quartet de vent, de George Gershwin, després acabem la primera part, entre cometes, de l'actuació amb dos tangos de Piazzolla a càrrec de les cordes. I finalment el que farem són les danses hongarenses de Brahms, tota l'orquestra junt. En farem 5, perquè són moltes danses, i hem triat 5 danses diferents. El proper concert del cicle serà dijous 26 de febrer a la Casa de Cultura de Sant Cugat, amb l'actuació del trio Comeson i alumnes de l'escola.